un fractal són unes normes que segueixen uns objectes de forma infinita. D'un punt surten 3 rectes i d'aquestes 3 rectes es divideix en 3. En 3, en 3. I cada cop es va fent més petit, però segueix dividint en 3. En 3, en 3... I així de manera infinita. Per elaborar aquest treball necessitem sulfat de coure, un transformador, aigua destil·lada, un Erlenmeyer, una pipeta amb la seva vareta, una vareta, un filferro en forma de cercle, una cullera i 2 plàstics.